Anem a parlar ara ja dels esports, Manel. La primera de les cites esportives importants i vitals, pràcticament, perquè aquest cap de setmana és demà mateix. En aquesta hora, a més. I la viurem aquí. El cap de setmana esportiu arribarà carregat d'emocions i començarà, com deia Caterina, demà vespre, i serà a Manacor, allà on dels nostres equips es juga gran part de la seva temporada. Parlant del Fija Media, que lluita per tornar a la divisió d'honor de futbol sala. L'equip mallorquí va perdre el primer partit de l'eliminatòria jugat a Talavera i per això mateix demà a les 8:30 està obligat a guanyar els manxecs per forçar un tercer partit de desempat. Un duel que es jugaria l'endemà, també a les 8:30 i també a Manacor. El pavelló Miquel Àngel Nadal estarà ple a vessar i aquells que no hi càpiguen, tranquils, perquè podran veure tant el partit de demà com el que esperen que es jugui dissabte en directe a aquesta casa a Televisió de Mallorca. Y yo creo que puede ser un espectáculo espectacular. El pabellón va a estar como en las mejores ocasiones o como nunca ha estado. Els aficionats al futbol sala tenen demà la cita més important, la que ningú no es vol perdre, i no només el Manacor, sinó de tota l'illa. Del viernes que terminó el partido, la gente a las 12 de la noche llamándome que el viernes aquí esto no se escapan, que la gente está, la verdad que está muy ilusionada, la gente del pueblo y gente de alrededores, de como Palma, por lo de aquí de la Rosa, en Cervera. El Talavera té l'eliminatòria a favor i demà pot celebrar l'ascens damunt la pista. Per al Fisio Media ningú els dona cap opció. Ara està l'eliminatòria un poc a favor d'ells perquè han ganat el primer partit, però bueno, el viernes va por todas y a intentar ganar para forzar el sábado e intentar subir. Que si el equipo está un poquito más acertado en ataque, no creo que haya problema para ganar. El Fisio Media té una cita abans del partit. Els dirigents de la Lliga i l'Ajuntament firmaran la reforma del pavelló Miquel Àngel Nadal perquè la temporada que ve aculli partits de divisió d'honor. Abans, això sí, l'equip de Pato haurà de fer realitat la seva obsessió, l'ascens.